TMB retalla seguretat al metro de Barcelona. Problema crònic és la inseguretat. Al metro, el mitjà de transport més massiu, les agressions i robatoris són les mostres més clares. 2022. L'últim cap de setmana de març, un vigilant va acabar amb una mà trencada després d'una agressió a l'estació Trinitat Nova de la línia 4. Dies abans, dos joves es van autolesionar i van enfrontar vigilants a la parada de Plaça Catalunya, mentre que a una dona li van robar a punta de navalla a la parada d'Urquinaona. Els grafiters també perjudiquen el servei, actuant moltes vegades amb violència innecessària. Però TMB ha reduït la presència dels vigilants al servei d'antigrafitis a les cotxeres dels trens, des del mes d'abril. No només són les pintades, sinó que també paralitzen la circulació perquè també pinten trens que estan en funcionament. Si a Barcelona i al metro augmenta la delinqüència, per què treuen vigilants? I és que se'n necessiten molts més. Fonts de TMB expliquen que faran una replanificació dels serveis de seguretat, a les necessitats actuals i aconseguir més flexibilitat. Davant les agressions al metro hem de protegir passatgers i vigilants. No hi ha uns protocols clars ni registres de les agressions a vigilants. Ara que hi ha més incidències, es nota les fallades que els vigilants solucionen com poden. Sense una anàlisi dels riscos, l'administració seguirà vetant dels treballadors que només volen millorar les seves condicions i tenir una conciliació familiar. Ningú ha dit res de la feina que han desenvolupat durant les hores incertes del seu COVID. I és que la seguretat privada és ignorada en la seguretat ciutadana i això que hi actua. Sindicats han denunciat molts fets. Atureu si us plau les agressions i els robatoris. Augmenteu el nombre de vigilants i milloreu les condicions. Els salaris precaris no paguen els danys físics i emocionals. Parlem d'un bé comú que genera benestar i ocupació.